La resta del món, que allò ho va entendre molt bé i segurament alguns llocs ho van assumir, ha començat a modificar els models cap a una altra situació. I aquest, quan parles tu futur, ja no és el futur, perquè Europa ja és el present. El que es fa és una opinió que podem estar en desacord, però no, serà fantàstic. El que s'està fent a la resta d'Europa, països nòrdics, segurament, o també a França, que no és tan nòrdic, estan avançant amb alguns criteris relacionats amb sostenibilitat, amb descarbonització, etc., que aquí encara no s'han assumit. Aquí seguim tinguent els mateixos llocs que vam fer fa temps i els nous s'estan fent de la mateixa manera que s'estan fent els antics, mentre que la resta han començat a fer-se altres preguntes i han donat altres respostes. I aquí vivim encara fent coses noves amb les preguntes antigues i, per tant, amb les respostes antigues.